I els pobles sempre ens fan coses. Ara i després hi havia un bingo per ajudar no sé en qui. Ens van donar xocolata i coca. Va estar molt bé. I cada moment hi ha coses. Però mon pare i d'altres forners ho fas que també anava per les cases perquè pastaven, cada casa pastava el seu pa. I els anava a tocar i els deia, s'aigua en el foc. I era que ja havien de... I després anaven a recollir el pa i el duien en el forn, el duien en el forn, això també ho he fet, d'anar a cercar pa i tornar-lo. I quan era cuit, tot tornava de casa en casa. Això és el que feien llavors. Ara ja tot, ja no pasten. Si pasten, pasten cadascú que seva, però no. I fes pel perquè jo no m'agrada aquest pel que se cogui, però que no és bo. Ara això ja està tallat i mirarem com va la freixura i seguirem tallant els grills. Sí, la freixura ja la poden llevar. Sí. Sortirà bo. O ho espera. Posam aquest oli ara, que havien llevat les patates perquè era massa. Ara posam a fregir la calflori i la queixofeta. Ara posarem la sal. Ara hi posarem un paret d'alls, que són molt bons, donen molt bon gust. I un probot, coent, també. I un pot de llorer. Posarem els grellots i els començarem a tallar. Ja veureu quin frit és més bo. Bueno, ara la darrera remenadota ja hi posarem el grell. Així. Un poquet de sal. I ara tallarem el fonollot. Mentre això se cobrà, aquest fonollot que és en neu l'he agafat en aquest fonollot. Ara hi posarem el fonoll, que jo m'agrada aquest gustet de fonoll. I també hi posarem la sanqueta, que està friteta, que dona molt bon gust. I ja veureu quin fritet me sortirà. Mira, va, tot mescladot. La sanqueta el fa molt bon, el frit. N'hi ha que no els agrada. Posta cadascú a casa seva ho fa així com li agrada. Posem que se sanca la verdura perquè és molt bona de coure, a més que ja està cuita, perquè li has de posar ja cuita. I si la posaves a tot el frit, seria se cremaria. No seria bona, per això. Ho mesclarem tot ben remenadet. I a dinar. Ara canviarem del foc la pella, la llevarem i posarem la greixonera. I que se mescli ben mescladet. Ara això ja està. Està calentat, farem el plat i ja està.